Popularment es diu que Badalona té unes paraules úniques i pròpies, però són tan úniques i pròpies com pensem? Avui parlarem de la paraula badiu. Saps què són els badius o heu estat mai en algun? Pels badalonins i badalonines, un badiu és el pati obert de la part de darrere de les cases i sobretot de les cases de baixamar, i no una galeria o un balcó. Però en canvi, si mirem la definició del diccionari, sí, me l'he preparat amb xuleta, diu eixida d'una casa sense cobrir o porxada, i es pot dir que el Gustavadà no és un badoc, o a Pirineu un espai cobert amb una part descoberta a prop de l'era. Però badiu no diem que era una paraula tan i tan badalonina? O això pensàvem? Doncs la resposta és no. La paraula badiu se suposa o es creu que va venir de la Cerdanya. I com va ser això? Va ser gent que va venir fugint d'una guerra. Quina? La guerra cap al segle XVI-XVII entre els nyerros, els que defensaven els drets dels propietaris, i els cadells, els que defensaven el dret del proletariat i del poble. Arran d'aquesta batalla, gent va migrar i va venir cap a Badalona. Estem parlant fins i tot, fixeu-vos de quina època on la Catalunya Nord encara formava part de la zona de Catalunya. I direu, a Badalona tenim molt integrat el que és el badiu. Per exemple, tenim dos restaurants, el Badiu de la Figuera, el Badiu del Micaco, o fins i tot a les festes de maig se celebra anualment a Can Solell la festa del badiu. Però hi ha la Cerdanya. A la Cerdanya també hi ha diferents establiments amb el nom de badiu i, per exemple, la discoteca de Puigcerdà, o una de les discoteques de Puigcerdà, rep el nom de badiu. Com a curiositat direm que fa un temps va sortir una notícia que deia que per Tots Sants, a una festa de Halloween, van fer fora un familiar de l'Amancio Ortega, el que no sabem és si anava disfressat o no. Un altre tema dels badius és que per culpa de l'especulació immobiliària s'estan perdent. Així que, si teniu un badiu, cuideu-lo.